Hola, què tal? Com ja sabeu, els bons aficionats al ciclisme, enguany la Volta a Espanya torna a passar per la nostra zona, per la zona del sud de València i nord d'Alacant, amb l'etapa que eixirà des de Gandia i acabarà en el balcó d'Alacant, i que passarà, entre altres ports, per la Llacuna i sobretot per el port de Tudons. L'última vegada que va passar per el port de Tudons, amb els meus amics vam estar allí mirant-ho i vam tindre el plaer i l'oportunitat de pujar fins a dalt de tot de l'Aitana. Avui, en el vídeo que vos porte, fem un viatge al passat, un viatge fins al 2016, per a que vegeu el que vam gravar. Dins vídeo de la Volta a Espanya. Bueno, estem així pujant el port de Tudons, com en los Pericopuertos, i fa un rato de camí així des de Benasau, i estos dos em porten ofegats. Però bueno, com després l'hem de tornar a pujar, ahí ja els pillaré jo i ahí els remataré. Mireu-los, mireu-los. Espera. Ara no aneu més ràpid perquè estiga gravant-vos, que vos conec. Ara ataque. Ara ataque, Héctor, què passa? A roda. A roda, Ara qui va primer. Mira Gutiérrez, on està, Va! Ja s'ha picat. Que queda 1 quilòmetre encara! Bueno, l'ambientazo és tremendo. Si hi ha gent que està des de les 5 del matí. Ja estem en el port de Tudons. I ara hem d'intentar pujar fins a dalt. Hola! Bueno, chicos, pillem el bocadillo. Indonesia! Hello, my friends! Fem una foto amb ell, espera. ¿Cómo está el Pati? No, es que es vídeo. ¿Cómo está el Pati? Madre mía, hola Héctor. El patrocinador. Hola. Benet, ¿qué pasa? Quanta gent, mare meva. Mitja hora para que Francisco pete. Ambientazo, Ambientazo total. Esto está el Pati. Bé, digueu hola. Bon dia. Bon dia. De on sou vosaltres? Ontinyent. D'Ontinyent, Luego nos sacas en la tele. I vosaltres, on sou? d'Alacant. No, nosotros también. Sí, que hi ha certa expectació per si obren la tanca o no. Hola. Hello, Francisco. Va, Mira quina expectació. tots esperant que obrin la tanca. Bueno, esto ja ho tenim. Ara ja hem aconseguit entrar a l'Aitana i mos queda tot això. Cuidado! Venga, Fran, ataca, no grabes Ataca! Vital esportiu! Esto és molt dur, Però bueno, ja hem arribat. Fins així mos deixen arribar. Fins als últims 500 metres, perquè així està ja la base militar i així ja no mos deixen passar. Però esto és molt dur. Estem a 1.527 metres. Bueno, y esto ya es el Val de l'Aitana. Estem a 500 metres, però ja no podem passar perquè
Así está la base militar. Así tienen los frikis de turno. ¿Se n'anem o què ja? Tu què dius? Que sí, perquè han petat a Rubén. Han petat a Rubén. Mira Rubén quina cara fa. Mira, Rubén lo sabe, lo Rubén, sabe. t'han petat i lo sabes. Sabéis que no. Ha petat Francisco, eh? Ara baixant el tornarem a petar. Cinco, cinco. Russia. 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 Katyusha, el I Katyusha. el Katyusha. Tots els russos juntets. I l'Sky també puja. Pugen tots. L'Sky és el que més, és l'autobús més xungo, eh? Perquè sí que menys diners. Sí, pobrets. No li arriba. No li arriba. No li arriba el pressupost per final de mes. Esteu quedant-se! Esteu quedant-se! Esteu quedant-se! Com sempre en estos casos n'hi ha imprevistos i mireu el que m'ha passat. La roda se m'ha fet un tall i ara no podem pujar a Tudons. I així és que estem en Alcoletge. ¡Ale Luisle! ¡Ale Luisle! ¡Vamos Luisle! ¡Vamos Luisle! ¡Vamos! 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 Cuidado, cuidado, ale, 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 a tu puma, va, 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 va. Cuidado, cuidado, ale, ale, cuidado. Venga Nairo. Venga Alberto. Venga, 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 vamos ahí, vamos, vamos. Venga, venga ahí Movistar, vamos Movistar, vamos. Venga, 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 vamos. Venga, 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 vamos ahí. Venga duro, va, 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 ánimo ahí, va, va. Venga, venga, vamos fuerte ahí, va, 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 va. Venga chicos, que esto ya está, vamos, vamos ahí fuerte, vamos, vamos. Venga, venga,
venga, campeón, vamos ahí, vamos fuerte, vamos, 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 vamos. Venga, venga, vamos. Vamos ahí fuerte, vamos, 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 vamos. Venga, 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 venga ahí fuerte, vamos, vamos. Venga, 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 venga. Venga, venga, vamos fuerte ahí, va. Vamos, vamos. Venga, gente.